estem a Pontons, a la pujada de Torrelles Pontons, Campionat de Catalunya de muntanya, ja sabeu. Com sempre, atents als pilots RFM, amb Lluís Vigordà, amb Cristian Cifrés, l'espectacle de la muntanya aquí a RFM. Que vagi de gust, salut i gas! Pues a ver qué se expliquen los pilotos aquí. ¿Veo qué? ¿Sí? No digo nada de la hora, como siempre, ¿no? No, a ver lo puedes decir. Hoy sí. ¿A qué hora habéis llegado? ¿Ara? Ah, molt bé. ¿Ara? No l'ha dit, no, bé, en sabem. Bueno, però tu coneixes un altre puesto on facin la Focus Extreme el dissabte i el Campionat de Catalunya el diumenge? No, ja sé que esteu molt sol·licitat, us he seguit, No. Mordecars divendres, Extreme, dissabte, i avui aquí, com no. Què tal, tio, com va de moment? Bé, mira, baixant els temps, Bueno, es va molt ràpid aquí, no? molt, hi ha trossos que no t'ho creus, però hi ha unes enllaçades que es fan impressió arribar-hi. Però bueno, la pròxima més ràpida, la pròxima passada, encara es pot una mica més. Molt bé, doncs ja veurem l'onboard de la pujada, tio, i molta sort, que vagi bé. Ja te'l passaré perquè el pengis. Sí, vale. Ja te l'envio. Una pujadeta per treure la calor. Com sí, la calor que puja amb la finestra oberta. Jo m'ho estic passant bé perquè torno a anar una altra vegada amb el León i em torno a divertir una miqueta i tal, i bé, bé. Sí, com és això? Com és que portaves el Clio del Cristian? Va, perquè estàvem fent modificacions amb el León, estem estrenant una relació de canvi, amb canvi seqüencial, i ara va millor. El canvi em falla, en comptes d'entrar, com fico de quarta a quinta, em baixa a tercera. Jo canvi d'Espanya amb l'Òscar Palacios, i bueno, aquí també et dona més motivació, no? Aviam si podem guanyar-lo. Ara intentarem aquesta, si podem solucionar això del canvi, intentarem pujar amb el gabinet. ¿Qué pasa, tío, que no corres aquest any o què? A ral·lis, tio. Sí, bueno, vaig fer unes fotos a Múrcia, potser. Sí, el campionat de Múrcia estem fent. Estem allà adaptant-nos amb l'Evo i a sobre estem guanyant, pues, a puta mare. És molt diferent, però ens estem divertint molt, que és l'important. Mira, goita l'Eduard. Avui no el molestarem gaire, que l'altre dia es va comportar molt bé amb nosaltres i no li agrada gaire. Aquesta és la que abans feien la pujada a la Llacuna. Que per carreteres aquí per fer curses no serà, I n'hi ha tantes com vulguis ser. Hosti,
Sí, mira, sí senyor, la terrassa, què tal, senyors? Pues bé, molt bé. Aquí ja amb la cerveseta. Si no malament, no podríem resistir. Però aigua també bevem, Va, què tal, els cotxes? Molt macos, vam. I ja està, no? Hem muntat el xiringuito i a 4 cotxes i a veure una mica. Molt bé, i en una paraula, la cursa com què? Brutal. Impressionant. Una miqueta pesada. Però si passen cada 30 segons. Bueno, no tant. No, Hem estat allà al sol i cada 30 segons no... I moltes gràcies. Ja us podreu veure a rfmandorra.tv. Estem aquí al poble, tu tenim que aprofitar, tu, ja que tenim una festa, bueno. Bé, home, s'agraeix, no seria el primer que al poble diuen no, em tallin la carretera perquè hi ha la cursa. No, A mi que la tallin cada setmana. ja que poden tallar per mi. Mentre tinguem diversió així, no hauria cap problema, I tant. Bon Déu, però aquesta joventut em fan suar cada dia més, Però l'embrague no ha respost, no podia reduir... Sí, però veig que d'aquí a final d'any farem algun sinistre gros perquè anem bastant massa al límit. Sí? Canvi, porteu, o sigui, quina punta teniu el cotxe? I què, o sigui, que seràs campió de Múrcia, de ral·lis o què? Bueno, Hola, soy Kim Block. Yo no sé hasta dónde llegará la historia esta, pero de momento estamos viviendo quizá lo más bestia que nos ha pasado nunca. Vamos.